Hola, soc la Montse Llanes i us volia presentar la meva obra, Contenidor de Pau, que forma part d'una exposició que he fet itinerant, que amb el nom d'Estats volia representar com reaccionen els elements, els materials ceràmics amb les diferents coccions, no? I els estats matèrics com reaccionen amb el foc, no? I amb els quatre elements que forma la ceràmica. Aleshores, aquesta peça està feta amb argila refractària de color negre i porta un esmalt d'elaboració pròpia que he estat investigant amb tota aquesta sèrie d'esmalts texturats i aleshores és com acaba. Jo us he dit que són contenidors de continguts i bueno, aquest és un contenidor, no? Ja diu contenidor de pau per l'essència, no? que transmet i això és tot.